la setmana passada vam reivindicar un grup com eren els Alvin. Els Anvil. Anvil. Anvil i la Sardilla. No, veure, pobres, va ser... és veritat. Era una broma més o menys encertada, però vaja, que va ser una manera de reivindicar un grup que no era molt conegut, senyor, i va haver-hi molts fans del metal que ens van dir, home, i ara hora que algú parlis dels Anvil, que han fet molta feina i molt poc reconeguda. Pobres, per això se'ls havia fet moltes bromes aquestes de canviar-los el nom, etc, perquè eren uns pobres desgraciats. Ho segueixen sent, però mira, com a mínim ho porten bé. Esperem que hagi servit el nostre petit homenatge que van fer, i avui anem a parlar de Megadeth. Vols dir que no se'ns ha accelerat el disc? No, és així. Ai, que s'enganxa. Nois, Megadeth. Ja era hora, no? Home, sí. Bueno, sí. Ja era hora, vull dir... No, ja, parlarem de tots, ja anirem passant, ja anirem passant. Anirem passant. Crec que parlarem de tots els grups de metal de la història. Però quants n'hi deu haver, més o menys? Això deu no, estar... No, deu no, 10 o 12, 10 o 12. No sé si hi ha sens. No, escolta, això és com els bolets. Cada dia en surt un de nou. Molt bé. Encara que siguin uns joves de 14 anys tocant en un garatge, l'esperit del metall el porten dins, i això és que el bonic, que ens interessa. Ara, no parlarem de grups amateurs aquí, No, aquí una cosa una mica amb discografia. Una mica consagrada, no? I per consagrats aquests tios, que són un dels quatre grans del thrash metal, recordeu, eh? Slayer, ja vam parlar-ne, Metallica, Anthrax i Megadeth. Jo dic que per mi són... Aviam, per gustos, eh? Per mi són els millors perquè el cantant és Dave Mustaine, que té el cabell més sedós del metall. Ah, que bé! Té uns cabells rossos impecables. És de México, crec. No és... Home, ros de Mèxic. No és ros de Mèxic. Té molta cara d'americà, aquest senyor, eh? I a més, aquest senyor és l'autor de la frase "Jo no estic enganxat a la droga, són les drogues que estan enganxades a mi". Déu-n'hi-do. Penseu que aquest tio... Quina justificació, eh? Sí. El van fer fora de Metallica per borratxo i yonqui. Dijo el puta per arriba, no? Clar, com que són uns tios tan sans, els de Metallica... Clar, començant pel baixista nou, en Robert Trujillo, que de pinta de no haver-se fumat mai un porro. Mai de la vida. Mai. Bé, amb això... A les 7 del matí estan corrent pel Port Olímpic, els de Metallica. A veure, ara potser sí. I al bateria ja li queden molts pocs capells, eh? Toca amb de suadores. Sí, s'ha fet gran. Està gran. Tenen la seva edat, i els Megadeth són de la mateixa quinta. Per tant, bé, amb això el currículum, que et facin fora de Metallica per Liante, doncs, aviam, ja pots fer el que vulguis. El tio va fundar Megadeth, que... Aviam, hi ha algun nom millor que Megadeth, per una banda? És difícil. Megadeth, que en català seria Ultramort, com aquell bonic poble. El Condi! No, el del Condis. Bueno, el del Condis seria... Tenen Condis a Ultramort, no ho sabem. No, és massa petit, crec, per tenir un Condis. Bueno, bé, el tio va muntar la banda en Dave Mustaine, però va haver de fer fora el guitarrista i el bateria, els primers que va agafar, al cap de poc, perquè robaven els amplis de guitarra i les guitarres i els venien per poder comprar droga. O sigui, eren més yonquis que el tio més yonqui del món, els que va agafar ell. Imagineu-vos. Un dia... Coses que li han passat a Dave Mustaine, per exemple, petites anècdotes, no ens posarem a parlar de discografia, a tirar cançons aquí, home, que per això ja hi ha... Sentim de fons. Sentim de fons, que tampoc. Per això hi ha l'Spotify, també. Que hi ha gent conduint ara al cotxe, i jo he vingut des de Figueres escoltant això. Per documentar-te. Per documentar-me aquest disc, Rust in Peace. I no pots anar a menys de 220 per hora quan escoltes això, per tant, és perillós. Conya! Esteu escoltant, conyo. El servei de trànsit i els radars dels Mossos t'hauran fet un buc. Sí, m'han fet... Però de fet dius, és que estic escoltant Megadeth. I llavors diuen, doncs circule. En Dave Mustaine, que esteu sentint cantar i veus de monstres per darrere, es va quedar un dia adormit sobre el braç, allò que ens ha passat a vegades, sí. No? Que se't queda el braç tonto. Adormit. Eh? Sí, adormit. Sí. Allò que no sembla teu, el braç. Doncs, en ell estava tan... Estava tan profundament dormit que li van diagnosticar compressió de nervi radial i que no podria tocar la guitarra mai més. Ai, pobre. No, tranquils, en un any ja tocava. Sort. Era una mica de... Tocava així. Era una mica... Sí. Era una mica de cuento, eh? De passada es va convertir...
volia desfer el grup i de passada es va convertir al cristianisme amb tota la collonada de batejar-se al riu i tal. Bueno, collonada, sí, sí. Dic, amb tot el meu respecte, pels cristians. El ritual aquell. A quin riu? A veure, has d'anar al riu... Al riu Jordà, no pots anar al Besòs. Ho sento, però aquests americans, el Hudson també et bategen, No, estic per el mateix, home. Sí, sí, bueno, aviam. És important aquest tema que es va fer cristià perquè ara no toca certs temes de Megadeth perquè són blasfems, ell considera. O sigui, els ha escrit ell, Sí, sí. Però diu, no, esto ja no lo toco. I es va negar a tocar en una gira perquè de taloners els van posar un grup que es deia en Jesucrist Putrefacte. Home, Verges. Jo no sóc catòlic, però tampoc tocaria amb els tios que es diuen... Fa una mica de basarda. En fi, Megadeth, escolteu tots els seus discurs, són tots bons. A la formació original, que hi ha aquest disc, Rust in Peace, és la bona. Marty Friedman, un senyor que té cabells de perro pelanes, però que és un dels grans guitarristes del thrash de tota la història. Per nets i per potents, avui han triomfat a la història del metal els Megadeth. Gràcies, Jair. De res.